Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. El sector de les bencineres, davant la baixada de la mobilitat i el descens del preu dels carburants, per exemple, el gasoil està per sota de l'euro litre, ha demanat poder reduir horaris o fins i tot poder tancar aquelles estacions de servei que estan donant més pèrdues. Recordem que el decret de l'estat d'alarma les obligava a obrir com a servei essencial. El consum del carburant ha caigut un 90% des de l'inici del confinament. El govern espanyol ha permès que moltes d'elles puguin tancar i ha decretat serveis mínims en un 38%, garantint així que almenys hi haurà una bencinera a cada municipi, on a l'actualitat hagi bencineres. A Martorell, 4 romandran obertes segons la pàgina web del Ministeri. La bencinera Repsol, que es troba al carrer Pau Clarís número 13, Petronor Nacional 2, quilòmetre 593.5, Cepsa Nacional 2, quilòmetre 591.3 i la que es troba a Carrefour Nacional 2, quilòmetre 588. Així mateix, us hem posat al peu de la notícia un enllaç on podeu consultar totes les estacions de servei que romandran obertes.